Hola, us presento el quadern Pont de Matemàtiques per quart de primària. És un quadern de 32 pàgines, més 4 pàgines extres pel solucionari. Aquestes últimes per facilitar el seguiment familiar. També disponible en llengua castellana, amb el nom de Puente. L'objectiu és treballar el contingut curricular bàsic assenyalat pel Departament d'Ensenyament. Visualitzant les pàgines, us adonareu que la presentació d'aquest és amena, amb una estructura clara i ben definida, potenciant l'objectiu de facilitar el treball de l'alumne sense complicacions. Incorporen un espaiat entre paraules, fet que facilita la lectura i la posterior comprensió dels problemes. Al ser un quadern fet per docents, realment ajuden a treballar les dificultats d'aprenentatge. Seguint els indicatius del departament, l'educació primària ha de preparar l'alumnat per donar respostes innovadores en una societat canviant, ensenyant a aprendre a pensar i actuar de manera integrada. En els quaderns Pont, els alumnes treballen de manera autònoma i aprenen a raonar per ells mateixos. Treballant exercicis d'una dificultat bàsica els permetrà assolir els continguts mínims per accedir al 5è curs de primària. La seva utilitat és molt adient per treballar-los a l'estiu, així poden reforçar els continguts fets durant el curs. Tanmateix, l'últim trimestre o bé el primer trimestre del nou curs també són opcions molt efectives, a fi de consolidar els continguts del curs actual i estar ben preparats per afrontar el següent curs. Utilitzant el quadern Pont de Matemàtiques, l'alumne treballarà la matemàtica en tots els seus aspectes: càlcul, problemes, matemàtiques raonades, etc. Aquest fet permetrà a l'alumne que prengui part activa en aquest aprenentatge, treballant el contingut curricular bàsic. Considerem que tot el treball i esforç fet pels docents al llarg del curs requereix una continuïtat als mesos d'estiu. Som conscients del risc que comporta la paralització de l'aprenentatge durant aquesta època i la posterior dificultat a l'hora de tornar a les aules.